cap a Rupit. És hora que l'Espartac i el Pep Noguer ens parlin d'aquests sabors que arriben i sabors que marxen. Veig també el Jan Grau, perquè avui també parlarem una mica de tradició. Sí. Exactament, ho farem tot, amb tot el públic que ens acompanya allà darrere. Bona tarda. De seguida venim cap aquí, I aquesta hauria de ser l'explicació per començar. Jan, cuina sí, però cultura, per quina banda l'enganxarem? De Sants, toca església avui. Avui toca església. 2.000 anys de cultura cristiana. Evidentment, tot allò que era exclusiva de l'església volia dir que era més bo, un menjar santificat, i a més, per garantir que era una cosa bona, tenia a veure amb l'església. Sona allò de bocato di cardinale, no? Doncs ve una mica el mateix, Llavors toquen sants, santes, coses, no sé si massa santes, però en qualsevol cas bones. Menjar santificat, Anirem per aquí, perfecte. A veure, en Xavi ja ho apuntava, aquell menjar, aquells gustos que se'ns en van. Jo suposo que serà tarda per plorar o... No, a veure, és una tarda per reivindicar per una banda i també després per aprendre per l'altra. Perquè fixa que moltes vegades jo crec que això és una evolució o una desevolució dels gustos i els sabors que tenim a casa nostra. I avui n'aprendrem uns quants d'aquests, Però a part també tenim l'embotit, no oblidis. I fixa't en aquesta taula, si no et fa res, Jan, perquè aquí hi ha de tot. Bons embotits, com tu deies, però bon pa. En pesant. Aquí tenim aquest parell que... Aquesta pastera feia 25 anys que no sortia de l'obrador i avui l'han tret. Els mestres després ens faran pa i es veu que tenen molta gràcia. És com si fossin pizzeros, saps? Mouen la massa que és massa. Jo he coincidit amb ells amb un dinar de flaquers que encara fan el pa, encara el lleven, encara utilitzen forns de llenya i tot això. Sí, i a poc, d'aquells que s'hi assenten per veure que la massa de pa està fent, i escolta, és un autèntic plaer tenir gent així a casa nostra. Jan, menjar santificat, després. Ens veiem d'aquí una estona. Anem a tocar fuet. Aneu a tocar fuet. Amb Pep Noguer, va, veniu. Mai millor dit, això de tocar fuet. Jo agafo aquest. Has vist o què? Això és una bogeria. No, home, no. Jo això no ho havia vist mai. Tu perquè no ets d'aquestes terres, però si siguessis d'aquestes terres, això ho tens a casa, allò hi vas tallant i fins que s'acaba. Això ho venen aquí a Can Crosses, Laura, bona tarda. Això... Hola. Això ho vens, realment ho vens. Digues? Ho vens, això, Sí. Quin preu té, això? Bé. Fem el precio justo, no? Exacte. El precio justo. Aviam. El precio justo d'aquesta llangonissa. El que s'hi costi més li regalo un fuet, no la llangonissa, Perdona, puc ser l'únic concursant? Laura, si l'encerto, m'ho regales? Sí. Un d'aquests? Et regalo un fuet. Un fuet, mira. Un fuet. No arribem a tant. Perdona, em regales això si l'encerto. A part, no t'ho acabaries, això tan gros, Això no m'ho acabaria i no seria bo per mi. Tu no, però... 80 euros. Ui. No. Que no? No, hem quedat que no. Hem quedat que no. Perquè l'hem pesat. L'has perdut. Clar. Quan val? L'has perdut. No sé si hi ha algú que ho dirà. Algú que ho digui 50, 60... Quin dona més? Va. Quin dona? Vol que la guia? No. Quin més? Laura, no l'encerten? Qui ha dit? Qui ha dit 85? 40? 100? No. Laura, mato tu, sisplau. Va. Digues 85. 85, sí senyor. Un aplaudiment. Que li regala-li. Perfecte. Qui l'ha ensenyat? Aquest nen. Vale. Jo ja ho havia sentit, això, Vale. Pensa que, ara feia una mica de conya aquí, però és cert que a llocs com aquests que tenim aquí tenim uns embotits d'aquells que a vegades, mira, aquests també podrien estar a la taula aquella de vegades aliments que es perden. I ara ella diria, no, aquests no es perden. A la gran majoria de llocs sí que es perden aquest tipus d'embotit, perquè un embotit com aquesta llangonissa, que tu la tinguis durant un any i mig, un any i 3 mesos, que s'hagi de, diguem-ne, de curar a poc, clar, aquí tenim una cosa bona, no? També és el clima. També. I escolta, i m'han dit que aquestes llangonisses també les exporteu a països llunyans? Bueno, hi ha molta gent estrangera que sí que els porta, que els venen a buscar. I restaurants a Barcelona, també, sí. Això I de la platja. d'embotir, perquè el primer dia que vaig arribar vaig passar per la teva botiga i em deies això és tot un procés d'elaboració, aquí ens ho fem a casa tot, del principi al final, fins que ho posem a l'aparador i aquests tan grans que tenim aquí al davant que són molt fotografiats. Hi ha una feinada al darrere. Home, clar. És que tenen que ser dolços. Mira, l'estrella d'aquestes llangonisses és la meva mare. Ui, la mare. La meva mare. Imatge ràpida de la mare, ja que és la protagonista. Ella és la que la mutxa i nosaltres, jo, el meu germà,
l'anem aguantant, m'entens? Perquè, clar, té que... És que penses, Espartac, que no n'hi ha prou en només fer la llonganissa, eh? El que és important és fer la llonganissa i després vigilar-la, anar-la curant, anar fent que fermenti bé a poc a poquet i que vagi tirant. Clar, doncs Clar, vinga, sí. és que m'han dit que esperés, dic, vale, ja espero. No, però havíem acordat que t'esperessis quan arribéssim, però quan arribéssim ja començàvem a disparar. Clar, tu Qui t'ho ha dit pensa- que t'esperessis? En Pere? Sí, en Josep. En Josep, Sí. val, perfecte. José, M'ha dit, en José, m'ha dit, diu, tu espérate, i que... Dic, vale. És que en José últimament em va de jefe, i ja el veig allà, i vale. no. Està darrere la càmera que s'amaga. Escolta, Què estem fent? Expliquem-ho important. Ara tot, tu va. m'ajudaràs, per això. Jo faig el que tu vulguis. Vale. Digues, Pep. Important, Sí. primer una bona carn, aquesta ja la tenim. Sí, guaita, que guapa, Després tenim la saviesa de la gent gran. D'on arriba Sí, aquesta carn? que aquesta és la meva mare, que és Home, la que escolta. que l'amaneix, saps com l'amaneix? Sense me dir res. Encara. Sí, ho fa a Toni Nisson. Escolta'm, aquesta carn de porc d'aquí a Osona, Sí, d'Olot. d'Olot, veus? Bé, Clar, és que aquí tenim una cosa. Que és- Tenim aquesta idiosincràsia que a 1 quilòmetre i mig o 2 canviem de comarca, però en canvi hi ha gent que tira més cap a Olot i n'hi ha que tira més cap a Osona. Estem fent frontera amb la selva, amb la Garrotxa, no? I som d'Osona. Paisatgísticament, que és bonic, Sí. s'assembla més a la Garrotxa. Mita-la. Ara la gent d'Osona em fotrà crits, eh? No. Important, com dèiem, primer necessitem una bona carn, després l'amaniment. Tu pensa que si aquí a casa hi ha algú que encara està treballant i amaneix d'aquesta manera, això s'ha de fer d'alguna manera, és a dir, hi ha d'haver-hi una saviesa aquí. I després, ara la part de l'embotir. Això també és una part important. Per què? Perquè si anem més a poc o anem més ràpid, jo, si vols, ja t'ajudo, Sí, Aquí. jo l'embotiré i tu doncs la maneta, Molt vale? bé. I poses la tripa allà? Sí. Jo, si no es fa res, no faré res. No, bueno, clar. És que a aquest país sempre hi ha passat això. Hi ha gent Sí, que treballa i exacte. hi ha altres que s'ho Jo aniré miren. dient el que veig, tot i que sou vosaltres els que hi enteneu. Saps què passa? Aquesta és manual. Jo ho faig elèctrica, i l'elèctrica és molt diferent que aquesta. Clar. Entens? Ara, important, tripa natural, eh? Avui què fem aquí? Llangonissa, no? Llangonissa, sí. Clar, tu pensa que depèn de si fem llangonissa, fuet, si fem somaia, la tripa canvia. Més prima, més gruixuda, Exacte. la fem més llarga, Anem a fer etc. llangonissa de rupit. Exacte. Llavors, important, el fet aquest és més important la feina que fa ella gairebé que la que faig jo. Per què? Perquè jo puc anar més a poc o més lent, Sí. però ella sí que aquí el que ha de controlar és Poc a quan va poc, sortir la carn, Poc a poc, veus? Ella ja va manant. Has arribat a dir més a poc o més lent, eh? Exacte. Per què? Perquè si aquí vaig molt ràpid, pot ser que se'm peti el budell. Ara s'està inflant més del compte. Sí, perquè... Si vaig molt a poc, pensa que hi pot haver-hi aire aquí, i llavors això no és bo per una llangonissa. No, però després es punxen. Clar. Vols dir que més que una llangonissa no estem fent una Sí, botifarra sembla aquí? que sí. Perquè em sembla que em fa anar... És que vas més ràpid del compte. Més a poc encara? No, més ràpid. Més ràpid, Més ràpid, sí, Veus? espera. Va, que això tindrà Aquí, vinga. gràcia. Espera't. Així, El ara, del aguanta. costat em sembla que és. Aquest? Això, Vinga, va. jo ja ho he vist que ho hauríem d'haver assajat. Prou. Veus? No, ja està Goita. bé, ja Mita-la, queda. mita-la. L'has vist o no? Saps què passa? Què? Que una cosa és fer-ho amb una elèctrica, que tu la controles, l'apretes i ho vas controlant. I altra cosa és que controli l'altre i jo anar fent, saps? Clar, aquí l'hem fet molt curta, imagina't fer-ne una d'aquelles llargues, És el que deien que l'han d'anar aguantant, Pensa que hi ha una cosa, aquí molta gent a vegades suposo que aquí us heu passat, escolta, quan val això, Ui, que cara, No, escolta, aquí, per exemple, amb aquesta d'aquí davant o aquestes dues, segur que hi havia al voltant de 24-25 quilos, no? Sí, amb una llonganissa aquella estava 20 o 25 quilos segurs, En aquesta taula, a més de les llangonisses, estic veient que hi ha sobrassada, també en tenen l'especialitat aquí a Rupit, que sí, Laura? És Sí, veritat, sí. Clar, jo la sobrassada la relaciono molt amb les Illes Balears, estic pensant molt en Menorca, però és veritat que l'origen el trobaríem a Sicília, és així? Clar, tu pensa una cosa, primer. Aquí no és terra de pebre vermell. La terra del pebre vermell podríem dir que és de les Illes Balears i cap a baix, tota la família dels xorissos. Però en la zona de Sicília ja s'utilitzava el pebre vermell. És evident que no és un embotit tradicional, però això no vol dir que nosaltres, com que avui parlem també de gustos que se'n van i que marxen i tot això i que venen, això no vol dir que nosaltres no puguem fer aquí una mica de sobrassada. I que en sabem per què? Doncs perquè l'embotit que tenim, el porc que tenim, té una bona grassa per fer sobrassades. O, per exemple, moltes, Laura? No, però això és sobrassada en carn de primera, en carn molt bona, El que passa que es té que passar moltes vegades perquè quedi ben fina, com l'autèntica sobrassada de Mallorca. O, I per després, exemple- clar, té que deixar macerar unes quantes hores abans d'envasar. Vull dir, té el seu procés, ha d'anar a poc a poc. Fixa't, per exemple, veus un embotit que es perd.
aquestes d'aquí rodones, en canvi, exacte, el bisbal pel truc, que és aquest de l'esquerra més allargat, aquest el tenim, diguem-ne, com a més comú. Per què es perd aquest embotit? Per què hi ha tan poca gent que el fa? Perquè aquest és el budell de la bufa, aquí és on hi ha l'orina del porc, és el budell dels més gruixuts que hi ha i és el que tarda més temps. Per això hi ha molta gent que no el fa aquest. Ara, quan tu tastes una bufa negra, Espartac, no has tastat mai res igual. I aquest, precisament, veus, és un d'aquells gustos que es perd, malauradament. Laura, marxem a parlar de greixons. Tens el sentiment de dir m'ha quedat allò per dir? Com que em vas dir els nervis... Hi ha el xoriço fresc, que també és molt bo. També el fem boníssim, el xoriço fresc. Està de conya, eh? El que és important és, fixa't que per fer aquestes llegonyes tan grans, tu no les pots penjar allò el mateix dia que les fas. Per què? Perquè pesen molt. Llavors, els han d'anar agafant i anar voltejant perquè es comenci a assecar el budell. Clar, tenen que reposar. Laura, moltíssimes gràcies. Anem als greixons. Vinga, perquè s'estan fent, i mentre tu anaves parlant, en Francesc anava fent, i aquí no tinguis tanta confiança, Pep, perquè esquitxa. Clar, per això tu ja... Jo ho he vist des d'allà que la gent com s'espantava. Francesc, com anem? No ha començat. Hola, bona tarda. Bona tarda. En Francesc, concretament, és dels embotits Maria Carme. No et van deixar posar el nom teu, diguéssim? La dona va marcar, Ens va quedar els embotits Maria Carme. Això va així. A veure, explica'm el procés, Francesc. Doncs mira, nosaltres fem els greixons, fem l'embotit, fem tots aquests tipus de coses, i això fa més de 50 anys ja que estem amb aquesta elaboració. Més de 50 anys que estem amb aquesta elaboració. Llavors, fem tots tipus d'embotits, fem els greixons, fem les pilotilles, tots aquests tipus d'embotit. Els greixons, poca conya. Per fer això, aquest matí, quan ens hem vist, m'has dit, he estat 2 hores fent-los, 2 hores fent-los. Per fer aquesta plata. Ara arriba el cap de setmana i en fan molts més, perquè es veu que és una bogeria. Fem amb més quantitat, llavors ja estem molt més rato. Passen unes 3 hores, com a mínim unes 3 hores fent-los. Sí, passa molt ràpid. Pensa que aquests són els greixons de la mocada, que ja n'hem parlat alguna vegada. Això no és el greixó de la cansalada, ni és la conna, les cortezas que la gent coneix en castellà. Aquest és la part que recobreix el budell llarg, llavors es va agafant, es va estirant i es va tallant. Pensa que si aquí, per exemple, ara en tenim al voltant d'1 quilo, això poder ha perdut 3 o 4 litres d'aigua. Tenen molta aigua, tota aquesta aigua s'ha d'anar evaporant de mica a mica i ara està en aquell precís moment que gairebé aquest home els haurà de treure, els ha de llevar. Important, com tu saps si aquests greixons valen calés o no valen calés? Perquè, clar, el pes és important final, Sí, perquè llavors, el que passa, hi ha molta feina per fer-los. I per això, llavors, és una cosa que llavors surt car perquè costa molt. Surt car que val, perdona, uns 18 euros al quilo. Sí, més o menys és això, 18 euros al quilo. El que passa que també és un d'aquells productes que no et pots passar, perquè això engreixa, és una bomba. Sort que no tenim la forca avui. Està fora. Sí, però sí, pot estar fora, però això queda el remanent aquí que no te'l treus en temps. Posem cap aquí bosc una miqueta. Clar, sí, te'n vas a veure el salt del cellet i això ho rebaixes, no? Ja està paït. Però el que deia, que poden ser cars, però normalment això en compres res, 50, 200 grams, un quart de quilo, i et costa poc. Jo sempre dic que aquests productes ben fets no són cars, són costosos. Car, jo quan veig la paraula car, penso en un producte que allò que he pagat i el plaer que n'he obtingut no està gaire bé, saps? No estem gaire fins. En canvi, això pot valer 15, 20, 18 o 24, m'és igual. Però si això et dona un plaer, si són aquells greixons que te'ls menges i que no et deixen anar cap goteta de greix per aquí i que hi pots mica de pa amb tomata, escolta, encara que valguessin 20. La gent està salivant aquí darrere. I autèntics, Què? Hi ha greixons autèntics, I tant que són autèntics. Francesc, si els has d'anar traient tu mateix, ves-los traient. Encara no veus que s'hagin de treure. Però una pregunta, el producte que ens presentes aquí davant també és un clàssic de la teva botiga. Les pilotilles. Les pilotilles. Les pilotilles. Això està fet una part de la carn del bull blanc, una carn de la botifarra, barrejat amb ous, all julivert, embolicat amb la tela que cobreix el ventre, i fregides. I ja estan llavors a punt de menjar. La mantellina o el davantal de les pageses, també se li diu, Pensa que aquest és un dels records que jo tinc després de venir de col·legi, perquè abans anava a col·legi, ara es va a escola, abans anava a col·legi, pa amb tomata, acabats de fregir amb pa amb tomata, escolta, una delícia, que després els pots guisar, però la mantellina t'hi dona aquest gust, diguem-ne, ancestral, aquest gust que també es perd.
Mira, doncs, parlant d'aquests... Perdona, Francesc, digues. Aquesta part de fora sí que hi ha la mantellina, o sigui, queda molt bé perquè llavors, o sigui, a part d'aguantar la carn, o sigui, això els hi dona un sabor molt bo, o sigui, per menjar. O sigui. Tant uns com els altres són productes que convé que no es perdin, perquè hi ha molts anys de tradició al darrere a l'hora de fer-lo. I s'han de mantenir, és veritat. Interessant el que ens ha d'explicar ara en Pep d'aquells gustos que van desapareixent, per desgràcia, però també hi ha molts productes nous, gustos nous, que ens arriben. I a més, en Jan Grau també ens ha de parlar d'aquells productes santificats, que el nom, el títol, diguéssim, del seu espai, ens interessa moltíssim perquè suposo que ens ho passarem bé. Recordarem productes, això, santificats, però serà després de la publicitat. Fins ara mateix. I les 6 de la tarda en directe des de Rupit. Pep, prepara't, Són dos germans que són el peligro de Rupit, Sí. Ui. Pep i Miquel, bona tarda. Ells són del Forn L'Era. Tu has vist, no, com funciona això, Espartac? Que ho veus, quina gràcia. Sí. Ja té la trena feta. Sembla que ho hagi fet sempre, no? Sí, de tota la vida. Home, doncs són molts anys, des del 1969, Sí, Vols dir que havíeu nascut? Sí, no eren gaire grans, però havíem nascut, sí. Havíeu nascut. Vam venir a viure aquí a Rupit l'any 69, Sí. i que el meu pare el que feia de forner, i nosaltres, doncs, jo vaig començar als 14 anys, ell té 3 anys mestre, va començar als 14, ara ell en farà 50 i en farà 53, doncs calcula, portem uns quants anys fent el mateix. De fet, no sabem fer res De fet, més. l'únic que sabem fer, no vam fer res més. Si I encara a si vegades... no ens anés bé, ja podem plegar. I encara a vegades ni això no sabem fer. Molt bé. Mira, perdoneu, jo com que tinc aquest portal que ens han obert la casa, i per cert que és preciosa aquesta casa, va molt bé que la tinguem oberta així, com que vas fent trenes i cada cop en fums que a l'extrem, diguéssim, jo em quedo aquí i us vaig fent l'entrevista des d'aquí. No us fa res. D'aquí que acabem l'entrevista, acabaràs en 10 anys més, tot allò cabells blancs. Exacte. Pep, explica'ns què estàs fent tu. Jo estic fent, en diem tortell d'Olot o tortell de Matafaluga. Això només ho fem el diumenge de Rams, el dissabte. I és un tortell, com diu el nom, que ve d'Olot. I el que agrada és la manera que ho faig, no? Perquè es cargolen d'aquesta manera i per això us ensenyo com va la cosa. Tu m'estàs dient que el cap de setmana, que tot això està ple de turistes que venen d'arreu del món i del país, evidentment, és un espectacle veure't fer això que estàs fent ara. Passa que estic amagat a dintre l'obrador, jo. I no els deixes entrar a veure't com treballes? Si volen, sí, però no volem espantar la clientela, vull dir. També, s'entén. I el tortell de Rams? Sí, és que aquí la tradició és que el padrí regala el tortell el dia de Rams. No es fa la mona, aquí. Aquí, més aviat, com es fa Olot, hi ha costums que són més garrotxines, altres són més usonenques, aquesta és més garrotxina, i es fa el dia de Rams i es fa el tortell. Que és una cosa que va menys, perquè en el seu moment aquestes coses se celebraven molt més. Ara, com que pots menjar tortells cada dia, suposo que els nens s'estimen més que el padrí els regali una play o qualsevol cosa d'aquestes que passa un tortell. Però, bueno, tradicionalment és així. Però, escolta, importantíssim. Clar, tu penses que si aquesta gent fan aquest tipus de tortell és perquè, en orígens, el pare ja estava a una casa ben bé davant d'una de les, podríem dir, de les pàtria i potestat del tortell d'Olot, que és a Can Carbasseres. Llavors, aquest tortell que hi ha a Matafaluga, que no deixa de ser una mena de brioix, però sense tant greix, és un tortell una mica més tupit, aquesta zona d'aquí també, quan quedava una mica sec, ens dava molt bé per fer les torradetes de Santa Teresa. És a dir, no és el mateix fer les torradetes de Santa Teresa amb pa que fer-les amb aquest tortell. I també, de fet, combinar-les, per exemple, amb una mica de fuet o de llangonissa, el dolç i salat, no? Dolç i salat, sí. Nosaltres aquí, aquesta coca que hi ha aquí davant, la coca de forner, que és la que nosaltres més fem i que més venem, és coca de pa amb sucre, oli i anís, no té cap secret. El secret és el forn en què es cou, perquè no tots els forns van bé per fer aquest tipus de coca. Perquè vosaltres de llenya hi poseu faig. Sí. El faig és el millor que teniu? No, és que és l'única que va bé. Faig o pi, perquè ha de ser una llenya que tingui una flamarada molt ràpida, que no tingui moltes calories, perquè el forn que nosaltres tenim és un forn que es diu de foc directe, que el foc va dintre i després l'has d'escombrar. I cous amb la temperatura que hi ha, o sigui, comences coent les coques a una temperatura molt alta i llavors el pa es va coent amb la temperatura que va perdent. Si coguessis el pa amb la mateixa temperatura de les coques, quedaria sobtat, cremat de fora i cru de dintre. Vosaltres sou dels que encara feu llonguet? Encara feu llonguet, sí.
el llonguet molta gent el feia per veure quina temperatura hi havia al forn, o la coca aquella que en diuen de flama. La coca de flama era una coca que es posava dintre, que depenent de com pujava la coca, sabies tu si estaves a 200 i pico o gairebé 300. També es fa per fer vapor. O sigui, el pa és un... Espera, que en Pep vol passar. No li tallis la feina, que si no s'emprenya. Ensenyar una mica com fem els llonguets. Val. Ja l'he vist interessat en explicar com es feia el lloguet. És que no se'n fan gaire, perquè és una cosa molt lenta, i com que és lent, no és gaire rentable, per dir-ho d'una manera així. Un altre gust que es perd, el del llonguet. És el millor pa que hi ha. Tu pensa que un entrepà fet amb llonguet, aquella crosta cruixent, aquella molla espessa... Perdona, Pep, que estàs emprenyat per alguna cosa? No hi quebo. No hi quebo. Tenim el taulell massa petit. No hi quebo. Si haig d'estirar el llonguet, no hi quebo. Ha de pensar que el taulell per anar a ser de fusta, perquè la sèrie inoxidable, o no sé si és acero o alumini, patina i no és de bon treballar. És que no hi quebo, bàsicament és qüestió d'espai. Mira que ets petit, eh? Vaja, no sé, els japonesos treballen en 40 centímetres i tu aquí amb 1,5 metres Però és que els japonesos tot ho fan més petit. Bueno, si veu algun forner m'ha de disculpar perquè això es fa molt ràpid i el llonguet ha de reposar, però bueno, això és perquè ho veieu. Mira, així li fumaré. M'estàs dient que en José la taula que t'ha preparat no és bona per treballar? Per mi no. Pel forner José, no. ja ho veus. Ja li han dit i ja diu que ho sentia molt. T'ha dit això, doncs així el disculpem. Escolta, aquesta pastera en diríem? Sí, és una pastera, sí. Aquesta va 25 venir... anys que no sortia, això, del vostre... 29. Mira. Des de l'Obrador. Però aquesta en té més de 60, vull dir, que nosaltres ja la vam agafar vella. Fixa una cosa important, els elements que són tan senzills per una banda però que costen tant per l'altra. Farina, aigua, sal i llevat. Sí, bueno, ara vaig a tallar el que seria el llonguet. En Pep va directe aquí. No, és com es fa el llonguet i punt. Facis el que facis no cobraràs pas avui. Bueno, però és el costum. Però és que, com ja saps, el pa és una cosa viva. És una cosa que té un naixement, un creixement i una mort. Perquè té llevat. I el tenir llevat és una cosa amb un procés que influencia moltes coses. Atura't un moment i deixa una miqueta de protagonista. No, jo vaig fent. No, és que no xerri gaire, perquè si no... Jo no dic mal. Tu, per cert, treballes molt a dins, no? Sí, sempre. Del teu forn. Sí. Però també treballes a fora, perquè aquesta tarda he vist una trobada amb una noia que t'ha conegut de ballar rock al vespre. Home, també tenim la nostra... No faig pas sempre llonguets i tortells, també faig altres coses, Sempre el mateix. Escolta, segur que lligues més portant un tortell i d'allò que no pas portant allò una rosa d'aquelles que no fan olor. Jo no lligava de cap manera, ni amb tortells, ja ho provava ja d'anar subornant, però res. Bueno, això serien els llonguets, més o menys, això a l'hora d'enfornar els posem a la pala, els talles al mig, i si tot va tal com ha d'anar dintre el forn, fa la grenya típica amb el tall al mig. La grenya és això que veieu aquí. La grenya són aquestes grosses. I si no va com ha d'anar, per què no va com ha d'anar? Mil coses. Per exemple, la temperatura del forn. La pasta a vegades no té prou força, la farina, o jo no els he fet bé, també ja a vegades culpa meva. Normalment és culpa de la farina. Sí, el forner no la caguem mai, és la farina. Si tu fas el pa no va bé, diguem, la farina no va bé, quedes com un senyor. I si no, l'aprenent, sempre rep l'últim que ha vingut. I si hi ha l'últim mono que entra a l'obrador, aquell és culpa. Ara foteu molta conya amb la farina, però quan es canvia la farina de temporada... Problema sempre. Mes de juny, juliol, un desastre sempre. Pep, m'has deixat... Ai, perdona, noi. No, ja està. Jan Grau, és que tinc aquí, acosta't una mica, perquè fa estona que em vas dient coses d'un dels pans. Què et passa? A veure, que són aquelles atzagaiades del forner. Depèn d'on s'agafi, això és un cul, com una casa de pagès. En Pep aquí hauríem de preguntar-li què coi pensava. A què tenies al cap? Això és un cop de pala. Enfornar un cop de pala. Si vas a cop de pala al cul, anem bé, Tu creus que has d'entrar a provocar d'aquesta manera? També ho poses fàcil, Jo pensava que entraves a posar seny i no és el cas. Home, a veure, ara què vols, que posi seny? Ja entrarem en l'església, que tampoc serà gaire seny, però bé. Exacte, després hi entrarem, perquè serà interessant, però el pa forma part de la cultura, també, Jan? Vull dir que... Oh, i tant. A més, fixa't que és algo tan tonto com que hi ha milers i milers de refranys, i les dues coses que més refranys tenen, a part del temps, és el pa i el vi. I l'oli una mica, Déu-n'hi-do. No, ja queda secundari. El pa i el vi. O sigui, a l'entorn de la barema, a l'entorn de la collita, que si el pa, que si és bo, que si és de bona pasta, que també aniria lligat amb el mateix, que és allò l'essència, la sal de la vida. I penso una cosa també, ara que parlem de, i ens anem cap allà dels sabors que se'n van i que venen, el pa ara està tinguent una segona joventut. Tu pensa que abans aquesta gent fa 40, 50, 60 anys feien pa, ells l'han seguit fent igual,
però tu saps molt bé que vas a molts indrets i el pa ni fa la flaire que fa aquest pa, ni té la crosta que fa aquest pa, ni tampoc es tarda el mateix que han tardat a llevar aquest pa. Per tant, aquesta crosta, quan tu l'agafes, allò que feien quan eren petits... Ara mateix els espectadors és com si se l'estiguessin menjant, amb aquest pla que es veia d'aquest pa boníssim. Tu agafa aquest pa que tenim aquí, agafes un tall de crosta i te l'emportes i te'l vas menjant, arribes a casa que la mare et fot un estovat perquè arriba amb un tall de pa ben renat, que es diu. Llavors, clar, tu tens aquells records, no?, del pa. Vosaltres perquè el mengeu cada dia, però... El trobem a faltar. A més, abans, antigament, al llarg de l'any es feien pans diferents. Cada moment de l'any tenia un pa concret, inclús en formes diferents. Això ho heu viscut vosaltres? No, sense comptar, que anem més enrere. Molt més endarrere. Anem més enrere. I hi havia amb llavors, que ara se'n tornen a posar de moda, però això era la mar de normal, hi havia de formes diferents. Hi ha un recull de fotografies d'un forner que el Joan Amades va fer pa expressament, i va fer 49 menes de figuretes diferents segons el moment de l'any. Els derivats són aquells ninots que a vegades hi ha, o aquells cargols, que són aquests encara envolten el gust. El meu pare en havia fet, al principi. El meu pare, quan jo era petit, ell feia cantis i sagrantanes, havia fet... Sí, feia coses d'aquestes. En pa, sempre pasta. Jo no n'he pas sabut. De fet, escolta, no m'has dit que se'n feien escultures també amb massa de pa? Sí, però d'això. D'aquesta d'aquí. D'aquesta d'aquí. Aquí això barrejat amb serradures i barrejat amb carbonat càlcic, amb pols de marbre, doncs allò ben treballat, deixat assecar i fins i tot enfornat a vegades. I moltes decoracions d'aquestes que fan a les figuretes petites és pa bimbo mastegat. Ah, sí? Sí. Llavors s'asseca i queda la mar de bé. Germans Batlle, que vagi molt bé, moltes gràcies. Molt bé, vosaltres. Continueu fent, perquè és que quedeu molt bé aquí. Aneu treballant, així el tindreu fet per demà. Vinga, gràcies. Pep, Jan, aquesta... Què ha passat? Quasi. Però, perdona, Pep, has vist la sort que has tingut? Se t'ha trencat just quan marxava. Sí, però ara d'això. Dieu-me des de realització si s'ha vist o no. Una llàstima, Pep, s'ha vist. S'ha vist. El prestigi i l'aire. Tens una segona oportunitat. Va, preunat. Aquest espai, no sé, per una banda té un espai, un moment molt interessant, que són productes que venen, que poden estar molt bé, però d'altres que se'n van, que això sap greu. Quasi que hauria d'estar més allà. Més allà, no? Però bueno, és igual, no passa res. Pep. Fixa't, això és una mica, per una banda, un fet cultural, però per l'altra hi tinguem-ne altres aplicacions aquí. Per exemple, la globalització ens ha portat coses bones, però també coses dolentes. El fet que tu puguis tenir taronges tot l'any, això vol dir que tu, quan arriba el novembre, desembre, tu ja no esperes les taronges, no? I en canvi, per exemple, tu fixa't aquesta taronja que lletja, no? Aquesta no és comercial, tu aquesta no la podries vendre perquè té una imperfecció, però també veus, a diferència de moltes altres taronges, que aquestes no són brillantes. Aquestes taronges no estan tractades, estan agafades de l'arbre i ja està. En canvi, clar, una taronja brillanta, aquest brillo que té aquesta taronja, que per cert, aquest també és un d'aquells gustos que gairebé se'n va, per sort encara en tenim una miqueta. Jo que sóc així una mica un cercador de les causes perdudes i de les maredeus trobades, em trobo que encara, quan dius, ostres, una taronja sanguina, però clar, ja ens l'han abrillantat. L'aroma, el gust que té aquesta pell, amb el gust que té aquesta, ja no és el mateix. Aquí té un aroma molt més bo. Els olis essencials que tu pots arribar a treure d'aquesta taronja són espectaculars. A més d'aquesta, justament, que després parlarem d'aigua del Carme, d'aquesta es feia. Exacte. És un dels components bàsics. Mira, coses que es perden. Clar, ara aquí potser, aquí darrere dirien, no, home, què vols dir? Clar, primer estem dient una cosa que estem generalitzant. Una de les menges que es van perdent cada vegada més és la part, per exemple, de la sang, la part, com diuen en castellà, de la casqueria. Tota aquesta part del ronyó, el cor, la llengua, per què? Això que acaben de veure els espectadors és sang, Això és sang, això és sang cuita. És sang cuita d'avui, d'aquest dematí. I m'estàs dient que abans estàvem molt acostumats a menjar sang? Clar. I ara per què? Perquè, clar... I les patates emmascarades. Perdona, Pep, però que em portis això, és a dir, això no arribava mai a taula. Sempre arribava també així, és aquí on te volia anar a parar. Aquest és un dels grans problemes. Abans, totes les cases mataven porc, i en matant el porc s'aprofitava la sang per fregir, per fer mall i julivert. Avui en dia, com que tenia menys cases que fan la matança del porc, el sacrifici, però també costa més a trobar, això és una I no tants anys enrere, les polleries, les pollesteries que tenien aviram propi,
al veure la galleda amb la sang allà i la gent comprava un quadrat, perquè a més, com que queda pres, el tallaven al quadrat i se'l duien a casa. Clar, aquí hi ha molta gent que aneu fent comentaris. Suposo que això de la matança del Porus és molt familiar, no?, de recordar-ho a casa, i bons records, eh? Deixa'm el Pere, perquè, mira, aquesta senyora la vaig conèixer ahir. No, no s'espanti, no tiri enrere, que caurà, que caurà. Ho recorda o no, això de la matança? Sí, tant, a casa meva em matàvem molt, fa 4 o 5 anys que no em matem. Clar. I per què? Perquè ara ja estic sola, primera, segona el meu marit, i els fills es van casar, van marxar, doncs esclar. Però recordant temps enrere tot el que s'arribava a treure del porc i com ens alimentaven durant tot l'any d'allò, eh? A casa meva matàvem 2 o 3 porcs a l'hivern, un parell de vegades, o 4, per tot l'any. Me'n recordo quan nosaltres érem petitons. Més records al voltant d'això. Hi ha algú que se'n recordi, que vulgui fer algun comentari a aquesta senyora? Perfecte, vinc cap aquí. Alerta, Pep. La sang del xai també s'aprofitava. I tant. La sang del xai. I perdiu. Sí. La perdiu, hem de dir que no és la perdiu del coc, és el pulmó. El pulmó es bull i llavors es fa el guisat amb la sang fregida, el pulmó, un bon sofregit i s'acaba amb una picada. Un bon sofregit, una mica de cansalada virada, tallada ben petita, i llavors fregida. Clar, estem fent una cosa interessant que ens podeu ajudar, perquè gustos que se'n van, que dius, això no ho he tornat a trobar mai més. Aquí a Rupit encara els conservem, aquests. Aquí conserveu, Sí, encara en mengem, sí. Fixa't, ara parlem d'això i podríem dir, ara hem parlat de la llonganissa, tanta tradició i això, però una llonganissa com aquesta, que estigui curada en tota la seva totalitat, així, també es perd a molts llocs. Ara moltes vegades ja t'ho trobes envasat al buit, i no és el mateix. El gust d'una botifarra envasada al buit no és el mateix que el gust d'una botifarra que el budell s'ha assecat. Estem d'acord amb això? Totalment. Clar, llavors, què passa aquí? Quan dius, escolta, com és que ho teniu tot envasat al buit? Oh, és que la gent ho vol així, o... No, coi, és... Inclús allà on s'assecava el que és l'embotit, aquell olor, o sigui, allà fins a la pròxima quasi ben matança, les parets quedaven impregnades d'aquell aroma, d'aquella salabror, d'aquella cosa, sí. Això és olor de quan jo era petit. Olor de rebost, que en dèiem, olor del rebost. Olor de rebost. Perfecte. Escolta, això que he fet ara, de venir cap a vosaltres, si voleu dir alguna cosa, crideu-me. Clar, l'hem de fer entre tots, l'espai. Cuita, ara fem un examen. Enflaira aquestes dos bols de maduixots i digue'm quin és el que et recorda més a la teva infància. Jo sóc del Maresme, allà a Maduixos en tenim bona. Aquesta i l'altra. Sí, tu enflaira aquesta i l'altra. A veure quina et recorda més l'aroma d'abans, de quan eres petit. A mi ja me l'ha fet l'examen, eh? L'has encertat o no? Perquè Sí. ara estic descaradament aquesta. Aquí tenim 2 tipus de maduixots, o de fragues, com diem també per aquestes zones d'aquí. Aquests són uns maduixots de la zona del sud de la península Ibèrica i aquests són ara anava a dir dels primers o dels segons maduixots del Maresme. És a dir, a la zona de Huelva tenim maduixot cap al mes de novembre així, i aquí ara és quan tenim la bona temporada, quan ara comencem. El gust que té aquest maduixot, que ahir estava plantat i avui ja el tenim aquí, no és el mateix que aquest maduixot que poder estar arrencat de fa una setmana. Per tant, aquesta recuperació que hem de fer d'allò d'agafat de la planta i portat a taula, portat a vendre, és molt interessant. Com, per exemple, també les tomates. Estem al mes de febrer, no? I si estem al mes de febrer, ara de tomates només en tenim 2 de bones i, en canvi, les altres no són gaire. Vaig fent senyals perquè estem parlant de l'or. Si algú vol dir alguna cosa d'algun producte que recordi d'abans, que fa temps que no el troba, hi penseu o no? Teniu tomates a l'hort, ara? No. Perdona, mira què diu aquesta noia. A Rupit quasi bé mai. Clar, perquè aquí la temporada de la tomata seria molt curta, Al setembre. Al setembre. I para de comptar. Clar, tu ara, per exemple, si vols menjar una tomata mínimament bona, només hi ha aquesta varietat, una d'aquestes genèriques, que és la tomata Raf, que no és una tomata que tenim aquí, però aquesta encara és l'única tomata que el mes de febrer comença la bona temporada, i és una tomata d'origen Almeria. Allà baix esteu parlant de l'hort? Sí, perdona, doncs vinc cap aquí. Perfecte, és que perdoneu els forners, tireu-vos una miqueta cap allà. Perfecte, així... Alcalde, un altre cop tornem a participar. Oh, i tant. Per què em volíeu dir? No, que de tomàquets, si es arriben a poder fer amb invernacle, encara que sigui aquí dalt, fins al desembre se'n poden arribar a collir. Ah, mira. Però no és el mateix, Però? Tu sense hivernacle. Bé. Però escolta, està bé que una noia jove digui això de sense hivernacle. És a dir, anem a buscar l'origen de l'orgull pagès, que es diu avui en dia.
És el que reivindica allà. Bé, i també aquí, també, a veure, treballar amb hivernacle no és cap mal, eh? No, home, clar que no. Perfecte. Em quedo aquí per si de cas. Ah, aquí. I fa molt fred, Hombre, Estrella, com anem? Estrella, que et recuperem. Ja et trobava a faltar. Res a faltar, Sí, vine cap allà. Jo no, si jo no de pagès no en tinc res. No, però alguna cosa m'explicaràs. No, home, ja sabeu que no té res de pagès. No hi entenc res. L'únic que aquí a Rupit fa molt fred i les verdures i els horts costa molt de que surtin els enciams i totes les Però coses. escolta, les patates aquí són bones o no? Sí, les patates sí. Les patates sí. És terra de trumfes, aquí. Sí, però a vegades els enciams i això, vull dir, o venen tots de cop i un far de treballar, però després ve una pedregada i ho xafa tot, vull dir que... Sí, i els tomàquets igual, Jo veig que tenen una feinada, ho fan per hobby, Què heu dit? Perdó. Com? Que no sé si l'Estrella sap que és un enciam o una escarola. Estàs posant en dubte que... Ja ho conec, les dues coses. Conec les dues coses. Sí. Aquí una pedregada pot fer molt mal, com la fa tot arreu. El que no fa mal és a les guels de Rupit. No, això no aquestes fa mai no. mal. Són elles, són un grup de dones Això ho d'aquí. travessem tot, nosaltres. Exacte. Volcans i el que hi hagi. Uita, fixa't una cosa, tu te'n recordes anys usar quan tu eres petit que les ampolles de cava anaven embolicades amb una mena de cinelefa? Sí. I ara com ho fem? Perquè nosaltres els pagesos la utilitzàvem aquella mena de cartró per agafar l'escarola i embolicar-la perquè quedés blanca. Ara no ho tenim, això ho hem de fer d'alguna altra manera. Tenim una mena, diguem-ne, de Lligueu, caixes. diuen allà baix, sí. Lligat. Pep, tens un minut, això no t'ho esperaves, però tens un minut, perquè és que ara en Pere m'ha indicat el temps que ens faltava i hem d'anar al menjar santificat, Un minut per defensar aquesta taula. Doncs vinga. Com tu faràs. Estrella, gràcies. Sí, però no marxis molt lluny. Aquests són gustos que ens han arribat els últims anys i que van amb molta força. Per exemple, tu saps què és l'umami? Tu saps el que és? No. Home, doncs està entrant d'una manera bàrbara. Bueno, hauré de posar el dia. No xerreu gaire, que tinc un minut. Clar, aquí. Umami és el cinquè gust. Tenim el dolç, el salat, l'amarg i l'àcid. L'umami és el cinquè gust que es va descobrir a principis del segle XX, cap allà al Japó, i que podríem dir que és aquell gust que és aquell potenciador del sabor. Llavors, on trobem umami, per exemple? En la família de la soja fermentada. Ara la gent no entendrà el que acaba de sortir per pantalla. És un dibuix, és una llengua, una boca i una llengua. Anem-hi, a aquesta imatge. Clar, veus? Aquí tenim una llengua i on tenim els detectors, diguem-ne, palatals del dolç, del salat, del marc, de l'àcid. Això no vol dir que el dolç només es trobi a la punta. Sí que trobem altres llocs de la llengua, però a la punta és on hi trobem més el dolç. Feu la prova, agafeu una mica de sal, us la poseu a la punteta de la llengua i veureu que no notareu gaire res. Li passeu al paladar, que se'n vagi cap al voltant, i llavors trobareu el salat aquí a la banda, diguem-ne, externa de la punta. L'umami el trobeu ben bé a la part central. L'àcid a darrere, per això quan mengem una llimonada fem... allò, així, i l'amarg a darrere de tot. Fixa quan menges una cosa amarga, d'aquelles que moltes vegades te la vols tirar cap a dintre i sempre la notes, perquè a darrere de la llengua és on el trobem, i és interessant. Mira, m'ha agradat aquest dibuix. Què més? Més umami, les algues. Les algues ens han aportat també un gran grapat, diguem-ne, de plats, de cultura, però també de gustos diferents. Tenim des d'una alga coreana, la kim, tenim la kombu, que aquesta va molt bé per entendrir, tenim aquí la nori, un gran grapat d'algues, o, per exemple, els flocs de bonítol sec. Aquest bonítol sec també ens dona aquest toc d'umami, aquest toc de concentrat, aquest toc, diguem-ne, de potenciador del sabor. I el gingebre també, a veure, això és molt antic. A nosaltres ens ha arribat i el comencem a conèixer, es pot dir ara, però a Orient el fan servir per tot. I a l'època medieval també. Però ara, escolta, el trobes a tots els mercats ara mateix. Clar que sí, però bueno, i es troba més a vegades, sí per la part gastronòmica, però molta gent l'utilitza, diguem-ne, per la part, diguem-ne, de la salut. O, per exemple, guaita, avui us he portat una mica d'un cítric, que jo us en poso una miqueta aquí perquè l'enflaireu, i veureu que no és ni el cítric d'una llimona, ni d'una taronja, ni d'una mandarina, ni d'una aranja. Això és el yuzu. El yuzu és un cítric d'origen oriental que té un altre toc. I aquí tenim la joia de la corona. Què és això? Enflaira'l i ho sabràs. Ho he de saber? Sí. Perquè a tu t'agrada menjar sushi o no? Espera't un moment. Estrella. Saps que jo no he menjat mai sushi? No sé, no té olor de res, això. Que no? Xuxos no haurà menjat, però sushi no. Sushi sí, però sushi no.
No. Això és wasabi. És l'arrel del wasabi. Molta gent veu que quan menja sushi hi ha una punteta allà d'una crema, d'un puré de color verd. Això és l'arrel, això és l'origen d'aquella crema de wasabi. On hi hagi una bona crema Ai, catalana. tant, que li fem tirar fora l'altre. Res. No, escolta. Pep, agafa'l. Vinga. Jean Grau, vine cap aquí, corre. Corre. Fem una cosa al públic, a poc, per què no ens acompanyeu? Perquè tenim la part buida. Sobretot no en talleu aquesta entrada, que m'agradaria veure-la tota l'estona. Aneu venint a poc i passeu per aquí i cap allà. Així movem càmeres. Ara és un moment complicat, perquè el terra aquí de Rupit és allò roca, saps? I per moure les càmeres de vegades costa una mica. Però mentre ens anem situant i el públic va entrant a poc i us poseu cap aquí, nosaltres comencem aquest espai amb en Jean Grau, que el titulem Menjars santificats. O podríem dir-ne també llepolies divines. Això és un món interessant, com ha marcat l'Església el menjar. Ho basem en 3 menes. O sigui, una és la que era patrimoni de l'Església, perquè només ho feia l'Església i no ho podia fer ningú més. L'altra és pel calendari, pel cicle de l'any, és a dir, el moment que és Sant Joan toca coca, que ja en parlarem, o Sant Antoni toca el dolç del Sant de torn. I el tercer és allò que significa que és tan exquisit que per donar-li pedigrí, pam, li posem alguna cosa diví. Mira, anem a fer un joc, així juguem també amb els que sou a casa. Fixeu-vos amb aquesta pasta que tenim aquí, aquesta minicoca, la podem veure, sisplau? Ens hi fixem? Baixem aquí baix? Perfecte, acostem-s'hi una miqueta més, perquè la veiem bé i així des de casa, a veure, que penseu on està el sant aquí. Jo us ajudo una mica. Baixo això, i aquí giro, perquè ara alguns de casa segur que ho heu encertat, i aquí teniu ja la primera referència. Bueno, aquest, evidentment, l'hem triat una mica com a homenatge a Rupit, perquè el patró de Rupit és Sant Miquel Arcàngel. Tot i que no és cabell d'arcàngel, no sé com deu ser, però és cabell d'àngel, i en aquest cas vol dir que és dolç, que és molt gustós, que és bo, era el pedigrí que dèiem, no? També hi ha qui diu que és tan empalagós com l'àngel de la guarda quan es fa de consciència. Bé, no sé quin és dels dos casos. Però llavors aquí li apliquem el criteri aquest de dir perquè és molt bo. Llavors cabell d'àngel. Llavors igual que hi ha el pa d'àngel, que també és molt suau i això. Anem a jugar una mica més, primer us hi fixeu vosaltres, deduïu el que és, jo crec que és bastant senzill, i ara jo, mentre vosaltres aneu pensant, el que faig és portar-vos l'exemple, aquestes torradetes de Santa Teresa. Aquí tornem al mateix i a més és cuina d'aprofitament. És per aprofitar el pa sec, bàsicament. Això el Pep ens dirà que a més de llet i sucre també se'n feien amb ou i també se n'havien fet de borratxes. Ara, perquè d'aquí ve allò en castellà diu, ui, que una torrija, perquè xucla i es veu tot el vi que calgui. Llavors, torrada de Santa Teresa, per què de Santa Teresa? Doncs ni idea. En aquest cas, ni idea. Això és la primera vegada que m'ho dius, No, és la segona. Ah, és la segona? Mira que ho té controlat. No, aviam, a Sant Diu de Santa Teresa, evidentment sí que és fàcil que mengéssim per Santa Teresa, però s'aprofitava tot l'any. Cuina d'aprofitament. Aquesta és fàcil, però sobretot no s'ha de perdre. Això, Rupit, en trobarem, però per aquells que no ho conegueu, ara ja n'hi ha molts a casa que ja ho heu encertat, però mira, us acompanyo perquè el nom és divertit, els pets de monja. El tanto, que ara n'estan fent i ja no hi ha el mogronet, perquè no són pets, són pits. Mira la forma. S'ha perdut el moguró. Suposo que deu ser més fàcil, el roser, i llavors, clar, ja no té la mateixa gràcia. Llavors, originàriament no eren pets, eren pits. Clar, evidentment van canviar-ho a pet, perquè si bé també era transgressor, almenys ja no semblava que... O sigui, sempre el tema escatològic és més permès que el tema sexual. De monja. Bueno, han de ser bons, per força, no? Vull dir, han de ser bons, potser estan menys matxucats que els que no són de monja, no ho sé. També pot ser que siguin de monja jove, vull dir, no ho sé. Ara, són pits, en aquest cas, i pits de monja. Molt bé. Anem a un altre, és aquest que tenim aquí, mira que ben presentat, a més amb un carquinyoli, però no ens volem fixar en aquest carquinyoli, sinó en el que hi ha a dins. I el que trobem és la crema de Sant Josep. Aquí la tenim. Perfecte. Fixa't que no és cremada, aquesta. O sigui, ara en aquesta època les gallines ponen a desdir. I a més, ara perquè hi ha granges i el Sant Pont de tot el dia, això. Però abans ponien quan tocava. Llavors, en aquest cas, sobrava per una banda ous i per l'altra, a més, els ous d'aquesta època eren forts. Si tu cremes, la fortor puja. Llavors, és una crema neta, molt neta, i amb canyella i llimona, que a mi un avi de Sant Privat de Bas em va dir home, que si ho cremes pujarà el gust de fortor.
Diu, per això hi posem llimona i canyella, això. El Pep en sap més que jo, però aquell avi ho veia molt ben dit. Sí, sí. No, a més era molt bo aprofitar ara, perquè com que ara les gallines, a més fan dos rovells, encara és més fàcil utilitzar i fer-la més bona que la resta de l'any. Alerta que aquí potser tocarem moltes parts del territori, però el que trobem, per la forma segurament sabrem de què va aquesta història, segur que hi ha moltes localitats ara que els hi passa per la... això és de casa. Doncs són els sabres de Santa Pau. De Sant Pau. Perdó, de Sant Pau. En aquest cas de Sant Pere de Ribes, però al teu poble hi ha els de Sant Simó. Per Sant Simó, exacte, comprem un sabre. Això són els típics pastís local relacionat amb el Sant de Torn. En el cas aquest del sabre, si ha de fer forma de sabre, abans allò del Sant Cristòfol amb el volant, o sigui, havia fet tortells en forma de volant, o sigui, fer alguna cosa que relacioni amb el sant. En el cas aquest, Sant Pau, Sant Pere de Ribes, és perquè Sant Pau sempre l'ha representat amb una espasa. I en el cas de Mataró, de Sant Simó, que és Sant Pere, és perquè Sant Pere li va tallar l'orella amb l'espasa. Llavors d'aquí tenim l'espasa, que és el sabre. Aquests ens els han cedit la pastisseria Cererol. Es diu així, companys? És de Sant Pere de Ribes? Sant Pere de Ribes. Cert. Vinga, anem a aquest, que tenim els rovells de Santa Clara. Aquests és molt divertit perquè es fan d'una manera... O sigui, es comercialitzen, però en realitat se'n diuen de Santa Clara perquè els feien les clarisses. I per què feien les clarisses? Perquè la gent hi portava ous perquè no plogués. Llavors tenien excedent d'ous, evidentment, i per una banda feien aquests pastissos, que el Pep ens dirà per què uns són rodons i els altres no. Quins són més bons, els que són rodons o els que no ho són? Tu diràs? Els que no ho són. Per què? Perquè els que són rodons, els que tenen la forma més maca, el rovell està cuit més. I llavors, quan tu te'l poses a la boca, l'has de mastegar. En canvi, si són així com aquests que ens han portat, aquests te'ls poses a la boca i passen directe. Com els tocinets. Doncs aquests, les monges feien servir el rovell per fer això, i la Clara feien una pasta en la qual li posaven en el paper, aprestaven el paper, perquè si tu vols escriure sobre els papers aquells de cotó i de drap, quan poses la tinta s'escampa tot. I amb això quedava lligat. En Cisa diria, la coca de Sant Joan, i aquí la tenim. Evidentment, la coca de Sant Joan, menjar per excel·lència, menjar comunitari, s'ha de repartir. Segons l'Ignasi Domènech era canònica, la meitat de llarg que d'ample, però això també és perquè és la mida de la pala de forner. I bàsicament és fruita confitada, que és la que s'ha començat a comercialitzar per la fi de Sant Pons, el maig, que és la fruita de l'any abans, i per l'altra banda llardons, perquè ja has de liquidar aquells llardons que et queden del començament d'any ressecs per tot arreu. I aquí tenim el tortell de Sant Antoni Abat. I el de Reis també. I el de Reis també. Si ens fixem el de Sant Antoni, com que el dia de Sant Antoni Abat ja l'hem passat, però com que els tres tombs es continuen celebrant, hi fem homenatge. El fet que sigui tortell o no, al marge de que el tortell era aquell que el diumenge anaves a dinar a casa al sogre portant el tortellet, que tocava allò penjant amb el cordillet. El tortell de Sant Antoni i de Reis són de massapà. I llavors, suposo que si féssim una coca sencera costaria molt de coure al mig. Llavors, amb aquesta forma rodona queda tot més ben repartit. Llavors són dos tortells, perquè amb el de Sant Antoni també hi havia sorpresa abans, són dos tortells una mica amb un planteig de joc. Tenen nom de sant, també. Mireu aquí, anem a l'apartat de begudes. Fem un repàs ben ràpid, a veure, companys de realització, jo començo per aquí i acabaré allà baix, a veure si podem fer el recorregut seguit. Per exemple, comencem amb aromes de rupit, precisament. Aquí no hi ha sant. Espera't, ara faràs el repàs tu, però després anem a la ratafia. Alerta al país que s'està posant molt les piles amb la ratafia. Torna la producció. Alerta aquest, que també sonarà moltíssim i és històric, l'aigua del Carme. Quants desastres va arribar a fer l'aigua del Carme? Bé. Frangélico, una altra, gastronomia i sants, begudes i sants. Aquí tenim uns altres que n'hem parlat, perquè són els aromes de Montserrat, i després tenim el vi de missa. Jan, per acabar. Aquest és una quota, evidentment, a Rupit, que és el que toca, però per altra banda pensem que el licor se'l feia la gent, però qui en tenia l'exclusiva dels licors eren els frares. I aquí el Chartres famós, els calisais, tot això ve de frares. I, bueno, veritablement els reis. La ratafia és la forma de fer el licor aquí, típic d'herbes, també de nous verdes. Ui, aquest. L'aigua del Carme. Aquest, que es venia a les farmàcies. A l'època... Es ven encara. Bueno, doncs a l'època aquella en què els homes anaven torrats tot el dia perquè anaven al bar, les dones anaven torrades perquè anaven a la farmàcia. Ho embolica que fa fort. Frangélico. Bueno, es diu Frangélico, que aquest cas és un, però és com qualsevol altre, com les aromes de Montserrat, que són begudes de frare, allò cordials, que en diuen. Pep,
No, i el vi de missa anava a dir que aquest encara se'n fa per aquí a la zona de Reus, molt a provet de Reus, i se'n ven molt, se n'exporta molt cap a Sud-àfrica. No només aquí els capellans fan la missa amb el vi de missa, sinó també a altres indrets, com per exemple Sud-àfrica. Jan Grau, Pep Noguer, moltíssimes gràcies, i també la gent de Rupit que ens ha acompanyat aquesta tarda. Gràcies a tots. Xavi, demà més. Sí, senyor. Espartac, que tingueu un bon berenar, perquè jo no sé com tu fas, però sempre trobes una excusa per omplir la taula de coques i de coses bones. Forma part de la nostra cultura. Sí, senyor, no s'hi pot fer més, és així. No s'hi pot fer més? Demà tornarem a Rupit. Molt bé. Fins ara, Espartac, adéu.